tenir un euros a casa. Que s'ha cregut aquest? I això té fàcil solució. Un veí de Can Òssia vos deia tot tranquils. No tens collons de sortir per aquella porta. I si ho fas, faràs via tornar. Faré coses grans, importants. Estàs segur? Ben segur. Escolta, Sergi, jo no t'he d'agrair res, eh? Si no fuera un peligro real, no se hubiera tomado la molestia de hacer esa llamada. Estoy segura de que prepara algo. No crec que sigui una amenaça real. I com has arribat a aquesta conclusió? De fer qualque cosa amb aquest fill de puta. Seguro que no son nada pacíficos. Este chico es un psicópata. Aquí no cometem aquestes locures. No estem tan tarats. No cometis error de creure que ho sap tot. Ningú és infal·lible. Si pudiera saber quién coño se ha creído que es, no puede pasar por encima de su jefe. Y menos ponerlo en evidencia delante de un superior. Posi'm amb intervenció. És urgent. No creo que le cueste mucho fabricar un detonador. Creien que ha deixat una de les motxilles a l'edifici. Tenemos una posible amenaza terrorista. Fúria. De 9 de desembre, estrena a IB3.